Bé, nosaltres volem recordar, ens diem fans, que vol dir fent amics nostàlgics dels 60, i ells són el MAC, que són Motor Antic a Rotxa. Llavors hem barrejat una mica, això ve del Flower Power, perquè els amics d'Eivissa, ells van inventar això del Flower Power, que fan... Vam anar allà, vam aprendre com ho feien i vam exportar cap aquí, amb el nom del Botifarra Power. Allà no feien servir cotxes, ara sí, nosaltres vam ajuntar amb el MAC, i llavors hem fet una societat tots junts per poder fer una festa com aquesta, que en definitiva l'única cosa que volem és divertir-nos. Sí, això el jovent d'ara no s'ho imagina, o sigui, el tipus de divertiment d'ara és diferent, no és ni millor ni millor, és absolutament diferent. A nosaltres a l'època hippie, tot i que la vam enganxar molt al final, la diversió era diferent, sortíem a ballar al carrer i ens ho passàvem més bé al carrer que no pas ara, que quedes més tancat. D'alguna manera, tal com diu en Jordi, és sortir, portar la gent al carrer, divertir-se, intentar recordar el que ens feia fa uns anys i, en definitiva, passar-s'ho molt bé. Fixa't que el nom li hem posat Botifarra Power, que vull dir que això ve una mica de conya, que és per passar-nos-ho bé, vull dir, amb l'excusa d'aquella dels anys 60 i dos hippies, doncs ja muntem un festival aquí, que ha vingut gent de tot arreu i estem molt contents i esperem que això duri fins a entrar a la matinada amb bona música d'aquests grups. Perquè després aneu al sopar i després a tocar, no? Sí, com acabem la cercavila, que recorrem per els carrers principals d'Olot, acabarem, o sigui, recorrem els carrers d'Olot, però pararem a diferents llocs a tocar. I convidem a tothom a ballar amb nosaltres i a passar-s'ho bé. Llavors, cap al tard, retornem cap al Turín, on farem el sopar, i el sopar de fi de festa i ball amb els mateixos grups. Que tenim uns grups fantàstics i únics. I un tijoquei, que és en Joan Soler, que és el que anima quan els músics descansen, li aixecam l'electrònica, que a l'època dels hippies no hi eren, però hi ha fet tot plegat aquí. Moltíssimes gràcies, gràcies. Pasas junto a otro y te pones a reír. Rechazaste el cariño que una vez te di. Pues son los celos que matan, pues son los celos que mienten y engañan a la gente. Tú que me fingiste es comprensión. Espero que comprendas que todo fue una ilusión. Pues son los celos, pues son los celos. Tú me dijiste con eso. Espero que comprendas que todo fue una ilusión. Pues son los celos. Tienes que engañar a tu mundo.
Si em porta records, sí. I tant, que me'n porta? Un de maco. Un de maco? Pues el ximi jove. Alguna cosa que t'agradaria que encara es conservés ara i que ja no està? La innocència. La innocència. Les ganes de fer coses sense cap tipus de por a fer-les. Això només ho pots fer quan ets jove. Recordes aquesta època que t'agradés repetir? Home, ja l'estem visquem bastant perquè de la gent de fans anem al mes de gener al Flower Power Ibiza, que és l'autèntic, que és una cosa que es fa de nit, es fa pel jovent, però aquí no podem pas fer-ho, això de pensar sortir a les 11 de la nit, pel carrer és tota la nit.
també anem a Tomelloso, que fan el major guateque del món, pues en un puesto com a plaça Claroac, 4.000 persones tot venir cantant i ballant, els dia ens ho passem bé més. El disfrutem més aquesta edat que no pas jo. Que m'agrada tota, 60, 70, 80, 2000, tota. Mentre sigui festa, sigui ballar, sigui cantant... Perquè mira, mentre es fan coses com aquesta i una iniciativa domèstica que té aquesta gent de fans i el MAC Motor Antic, avui ningú d'aquesta gent parlarà de crisis. I això és molt important, perquè ja n'hi ha prou, sempre crisis, crisis, festa i alegria, que és l'important. Com vas viure els anys 60 i com us viu? Bueno, jo els anys 60 me'n recordo molt perquè vaig néixer llavors, aquell temps, saps què vull dir? I el meu pare es devia estar molt contents perquè que sortís un tio així com jo, doncs crec que és una gran satisfacció i s'estimaven molt, eh? Perquè jo sempre desprenc amor i felicitat i goig i alegria i que això duri sempre, eh? Fora guerres, pau i amor. I el plus en el salón. Què tal la festa dels anys 60 i ara? Home, esclar, nosaltres vam viure una època molt bona, una època durada i ara la tornem a reviure, no? I van pujar les noves generacions, veieu la mainada que tenim aquí i encara sentim la música com el primer dia, eh? Va ser un dia. Sí, va ser una època meravellosa. Va ser que els anys ja han passat, però retornen, eh? Va, pau i amor, eh?